En Gos Pudent va néixer en un cubell d'escombraries. La seva història ha fet córrer molts rumors, que els seus amos el van abandonar, que fa pudor de sardines i que no sap distingir la pota dreta de l'esquerra. Tot plegat és cert, però no és tota la veritat. En Gos Pudent també està ple de puces i a tot arreu on va l'acompanya el seu club de fans, les mosques. Però sota l'espessa capa de pèls i insectes d'aquest animaló tan atrotinat s'amaga un ésser tendre i amorós. No és estrany que de vegades es prengui a si mateix per un labrador. Per desgràcia, però, el seu aspecte de catifa esparracada espanta els nens més agosarats. En Gos Pudent comparteix cubell amb Gat Xafat, un altre desgraciat de la vida. Un camió el va atropellar quan era un gatet de 3 mesos i per això ara és tan pla. És el millor amic d'en Gos Pudent i li ensenya les coses importants, perquè la majoria de vegades en Gos Pudent no entén absolutament res.